granotes. Les granotes pertanyen a un grup d'animals anomenats amfibis. També pertanyen als grups els tritons, les salamandres, els gripaus i moltes altres més espècies. Les granotes van aparèixer a la Terra abans del rèptil que els ocells i els mamífers. La majoria de les granotes comencen la vida a l'aigua i quan són adultes estan a la Terra. Les granotes tenen el cos curt i rodanxó. Les potes del darrere les tenen llargues, les del davant una mica més curtes. La seva pell és fina i delicada, es manté sempre humida i té uns dibuixos que l'ajuden a camuflar-se. Tenen ulls grans i veuen molt bé, fins i tot sota l'aigua. També tenen molt bona oïda. Dins de la boca tenen unes dents petites i a la seva llengua és llarga i enganxosa per capturar insectes. Com es mouen les granotes a terra? Les granotes són unes grans saltadores. Donant-se empenta amb les llargues potes, del darrere desplacen fent un gran salt. A més de saltar, les granotes també es mouen de quatre grades. Tenen uns dits forts, amb els quals s'arrapen a les branques i a les pedres i a altres llocs. Tenen una gran habilitat per saltar. A l'aigua, les granotes es mouen tan bé l'aigua com a terra. Quan volen nedar, fan servir les potes del darrere, per donar-se empenta i van movent les potes del davant. La major part de les granotes tenen els dits dels peus humits per unes membranes que semblen aletes. Quan s'estan assegudes, les granotes tenen les llargues potes del darrere amagades sobre el cos. Com respiren i parlen les granotes? Les granotes respiren per mitjà de pulmons, com les persones, o poden fer-les servir les brànquies, com els peixos també agafen oxigen a través de la pell. Això ho fan quan s'enterren concretament en el fang l'època quan hiverna. Les granotes són molt cridaneres, sobretot a l'època de cria. Hi ha granotes que rasquen, n'hi ha que xiulen, n'hi ha que fan soroll com una mena de xiulet. Moltes granotes tenen com un sac a la boca. N'hi ha que tenen fins i tot dos, que inflen d'aire per tal cridar encara més fort. On viuen les granotes? Les granotes poden viure en diferents llocs, dels cims de les copes dels arbres fins al fons dels caus de fang. Necessiten aigua dolça per criar i per això hi ha moltes granotes que viuen a prop de llacs, rius, estanys o rierols. Com tenen la pell humida gairebé, totes necessiten viure en llocs humits. Si no, la seva pell no trigaria gaire en assecar-se. En els llocs que fa fred, les granotes hivernen. Les granotes s'amaguen sota terra, s'enterren en el fang, al fons de l'estany, durant tot l'hivern fins a la primavera. Què menja les granotes? Gairebé totes les granotes són carnívores i s'alimenten d'insectes, cucs i larves. Algunes de les més grosses també poden menjar llangardaixos, ocells i altres animals petits. Les granotes passen una gran part del temps assegudes, molt quietes i atrapant animalons que passen per al davant. Hi ha granotes que tenen la llengua llarga i enganxosa, que els hi surt de la part del davant de la boca. I quan veuen una presa, d'un cop ràpid de llengua, atrapen a la presa. D'altres van caçant insectes que s'arrosseguen per terra. La seva boca i unes altres arriben a fer un salt a caçar insectes que estan volant. Com s'aparellen les granotes? Quan les granotes són adultes, tornen a l'aigua per aparellar-se i pondre ous. Primer van els mascles i des d'allà criden les femelles.
Quan arriben les famílies hi ha un enrenou, perquè totes volen aconseguir la millor parella i tenen que barallar-se per aconseguir-ho. Els mascles escollen la companya, saltar-li a l'esquena i agafar-la per sota de les potes del davant o la cintura. Les granotes estan enganxades fins que la femella posa ous. La femella posa els ous a l'aigua. L'esperma dels mascles es fertilitza. I hi ha femelles que poden arribar a pondre 5.000 ous d'una posta. La posta dels ous. Quan els ous cauen a l'aigua, s'enfonsen i estan envoltats per una gelatina que els fa pujar per la superfície de l'aigua, on es queden flotant fins que s'obren. Aquesta gelatina té molt mal gust i protegeix de l'atac que se'ls volen menjar. Normalment, les granotes no tenen cura de les seves cries i les abandonen a la seva sort. Com es formen les granotes? Els ous de les granotes poden trigar uns quants dies o fins i tot unes quantes setmanes a unir-se. Quan surten de l'ou, semblen peixos i s'anomenen capgrossos. Els capgrossos han de fer molts canvis abans de ser granotes. Al començament, viuen com si fossin peixets. Respiren mitjançant les brànquies i mengen algues. Com sobreviuen les granotes? Molts capgrossos, abans d'arribar a ser granotes, els mengen els peixos o ocells. Les granotes adultes també tenen molts enemics, alguns rèptils, ocells i mamífers, que se'ls volen menjar. I hi ha granotes que tenen taques verdes o marró, que és difícil descobrir-les entre les plantes i pedres. Quan es troben davant d'un perill, les granotes tenen diverses maneres d'escapar-se. N'hi ha que fugen fent un gran bull, o amagant-se sota terra. Algunes s'inflen o es posen de quatre grapes, per tal d'espantar els seus atacants. Però la millor protecció d'una granota és tenir la pell verinosa, i si algun animal se la menja, aviat tindrà unes doloroses inflamacions a la boca. Aquesta és una granota i això són les taques. Aquí és com tenen els ous, n'hi ha els capgrossos, neixen els capgrossos, transformen en granotes, que els hi cau la cua i les granotes adultes. Això és una granota quan se li infla el sac. I això són granotes que n'hi ha de diversos colors. Quantes classes de granotes hi ha aproximadament? No sé. Per què se'ls infla aquí? Pues perquè quan veuen enemics, per espantar els enemics. Carà, què ho fa que no ens els tenen així en platja? No ho sé. Quants ous poden pondre amb una posta? Quants ous poden pondre amb una sola posta? Per què tenen taques? Què menja?